Si ets autònom o professional, normalment tindràs un vehicle, un cotxe que tu pots fer servir per anar a treballar, per anar a visitar clients, per desplaçar-te on tinguis que desplaçar-te, fer compres, etc., coses que tinguin a veure amb la teva activitat. I el gran dubte és si et pots deduir les despeses d'aquest cotxe, si te les pots deduir tant a IVA com a IRPF. La seva regulació és diferent, encara que sigui abstracta, però no és el mateix les condicions de l'IVA que les de l'IRPF. Et resolem en quins casos et pots deduir a l'IVA i en com te'ls pots deduir i com et pots deduir a l'IRPF del cotxe. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. Com a regla general, la norma és que et pots deduir el 50% de l'IVA de l'adquisició d'un vehicle. I l'altra meitat no la podràs deduir ni com a IVA ni com a despesa, sinó que al cap i a la fi és que tu estàs utilitzant el vehicle per coses que són personals i coses que són de feina. Llavors, per solventar d'una manera una mica més senzilla i no tenir que estar acreditant les coses, el que estableix la llei és la norma de que pots deduir el 50% de l'IVA. Podries deduir-te el 100%, podries deduir-te el 100% si tu acabes demostrant que el teu vehicle és exclusivament afecte a l'activitat. Com es demostra? Doncs és difícil perquè al final la prova l'aprecia el propi inspector que et faci la revisió, però hi ha mètodes. Si tu tens, per exemple, un vehicle rotulat amb el nom de la teva empresa i també l'utilitzes per transportar coses, és un signe de que és una afectació exclusiva, diguéssim, al teu negoci. Si tu dintre del teu vehicle, doncs, a més, tens agendes, ordinador que el fa servir i el pots connectar i tens una connexió especial per els viatges que tu fas o un GPS per tenir el control d'on estàs, doncs també el pots posar com un fet més que acredita que fas un ús exclusiu d'aquest vehicle. Aquí has de tenir en compte que només són deduïbles quan et compris un cotxe nou. Els cotxes que siguin de segona mà no porten IVA. I com que no porten IVA, el que porten és impost sobre transmissions patrimonials, no et pots deduir cap tipus d'IVA. Però ho pots fer de cop. Posem que tu et compres un cotxe que val 10.000 euros. Aquest cotxe que val 10.000 euros portarà un IVA de 2.100 euros. Tu el compres aquest trimestre i el pots deduir el proper trimestre aquests 2.100 euros d'IVA de la factura que tu has rebut i diu 2.100 euros. Doncs no te'l pots deduir aquest trimestre. Per què? Perquè un cotxe és un vehicle, és un element de l'actiu que dura més d'un any, que no es consumeix. Com que no es consumeix en un any, hi ha un període, diguéssim, d'amortització. Hisenda publica unes taules d'amortització que són obligatòries com a mínim i estableix que en els casos d'elements de transport tu pots deduir-te com a màxim el 16% del cost del vehicle o el 16% de l'IVA que tu hagis pagat, i amb un període màxim, en aquest cas, de 14 anys. Més o menys ho podràs fer entre 4 i 5 anys. El 16% és normalment entre 4 o 5 anys, però ho pots allargar. No convé en cap cas allargar-ho perquè no hi ha cap cotxe que vagi a durar 14 anys que tingui una utilització intensiva, sinó que en durarà 4 o 5 o pocs més. La norma, en aquest cas, és que et pots deduir llavors el 16% del 50% de l'IVA del cost del cotxe cada any durant aquests 5 anys, fins que acabis d'amortitzar-lo complet. I igual amb la despesa. Què passa amb les altres coses? Què passa amb el que comporta tenir un cotxe? Si tu tens un cotxe, tindràs altres despeses. Tindràs que tenir gasolina, tindràs que aparcar-lo en algun lloc i les despeses de pàrquing, de gasolina, d'assegurances són deduïbles o no són deduïbles i es torna o no es torna l'IVA. Depenent de l'activitat que tu tinguis, també va junt. Si tu tens un cotxe que es considera que pots deduir el 50% perquè fa servir el cotxe per les dues qüestions,
doncs llavors podràs deduir-te el 50% de les despeses de gasolina sempre que estiguin acreditades i amb factura. Amb factura que posi el teu nom, que posi on l'has posat, que sigui degudament emesa i que tu també puguis acreditar que l'has pagat. I amb el pàrquing doncs, passa el mateix. No et valdrà, no serà suficient, diguéssim, un tiquet de pàrquing per deduir-te l'IVA del pàrquing, et farà falta que el del pàrquing et faci una factura, però pot ser que tu lloguis una plaça de pàrquing al costat del teu despatx i aquesta plaça de pàrquing porti un rebut i una factura. I les assegurances. Les assegurances no porten IVA, no parlem d'IVA en aquest cas, les assegurances estan exemptes d'IVA. Però és un punt que és sensible, perquè quan tu fas una assegurança sempre posaràs qui és el prenedor de l'assegurança. El prenedor de l'assegurança pot ser tu i els conductors o el conductor habitual pot ser tu, pot ser un altre, pot ser el teu fill. Tingues en compte que si no ets tu mateix, difícilment podràs acreditar que això és algo que no sigui d'ús exclusiu de l'activitat i més per ús particular. Llavors has de tenir en compte o d'escollir quina assegurança vols tenir, que et cobreixi, que hagis de declarar els altres conductors habituals o menys habituals del vehicle o que et quedis només tu mateix. Sobre aquest tema us he comentat que es tractava d'una presumpció. Al tractar-se d'una presumpció és possible que tu arribis a acreditar que la utilització que fas del vehicle és superior al 50% o que Hisenda estimi que és inferior al 50%. És una qüestió de prova, és una qüestió de provàtica. Com sempre, el que fa la prova o el que estima si està acreditat o no quin nivell d'ús té el vehicle és l'inspector de torn. Difícilment t'acceptarà més del 50%. Hem de tenir en compte una regla. Diu que els empresaris o professionals no es podran deduir les quotes suportades satisfetes amb les adquisicions de béns immobles quan es tracti de coses que no estiguin afectes directe i exclusivament a l'activitat empresarial. Llavors ens diu que no s'entendran que estan directe i exclusivament afectes a l'activitat empresarial, diu, els béns que es destinin habitualment a l'activitat. Hi ha altres coses de naturalesa no empresarial amb temps alternatius. Això vol dir que si tu tens un vehicle, has comprat un cotxe, clar, amb temps alternatius i d'altra manera necessitaries per poder-te deduir el 100% del cotxe, tenir un cotxe per portar els teus fills a l'escola i tenir un altre cotxe per anar a treballar i per fer les feines. Tampoc et pots deduir quan els béns s'utilitzin simultàniament per dues activitats empresarials o per activitats empresarials i activitats privades. És a dir, també tens de tenir dos cotxes per poder-te deduir el 100% del cotxe i poder-ho justificar que tens un cotxe d'ús privat i un altre cotxe. I després, en qualsevol cas, han de figurar a la comptabilitat i dintre de la comptabilitat han de figurar dintre del llibre d'inversions, perquè no és només un llibre registre de factures, sinó un llibre registre d'inversions, donat que és un actiu que no es consumeix en el mateix moment. Et pots deduir el 100% als vehicles mixtes, si et dediques també al transport de mercaderies. Si no t'hi dediques, no te'ls pots deduir. Has d'estar donat d'alta en l'epígraf de transport de mercaderies, també en el transport de viatgers, també quan es tracti de portar nens a l'escola o de siguis conductors, i també, i això és important, són deduïbles totes les despeses i el 50% de l'IVA que es produeixen als desplaçaments de professionals que siguin representants o agents de comerç, el qual vol dir que has d'estar donat d'alta en aquesta activitat, en aquest epígraf fiscal de representant o d'agent comercial, i si estàs escrit a una cambra d'agents comercials, millor que millor, per poder donar prova de que efectivament et dediques a això. Les altres peces de reparacions seguiran el mateix destí que segueix el teu IVA general. Els combustibles, les reparacions, les peces que li hagis de canviar al teu cotxe a les rodes es podran deduir de la mateixa manera que es poden deduir a l'IVA. És a dir, si tens un 50% de presumpció i si no tindràs que acreditar-ho si vols deduir-te més. En aquests casos sí que les reparacions, sí que la despesa, sí que la gasolina no s'ha de periodificar. Cuidado, les reparacions potser sí, depèn de quin tipus de reparació sigui.
Hi ha reparacions que poden tenir una durada una mica més enllà d'un any, depenent del que sigui. Hi ha reparacions que de fet són molt puntuals i que serien deduïbles en un mateix any. En l'IRPF la norma diu que es consideren efectes els elements patrimonials a una activitat econòmica amb independència de la seva titularitat, en el cas, per exemple, de matrimoni, o si tu tens també una parella, sempre que es resultin efectes a l'activitat. Però no s'entenen afectats a l'activitat els que simultàniament es facin servir per activitats econòmiques i per activitats privades. O bé, aquells que no estiguin dintre dels teus llibres. Això què vol dir? Que si, per exemple, tu estàs casat i tens un cotxe o fas servir un cotxe per la teva activitat, que és titularitat de la teva parella o de la teva dona, podries deduir-te les despeses d'aquest cotxe, no l'IVA d'aquest cotxe, perquè l'IVA és només de la persona que en principi l'adquireix, però tu sí podries deduir-te les despeses. Si fos el teu nom, també et podries deduir en l'IRPF com a despesa la utilització d'aquest cotxe o un cert quilometratge, però només i únicament en el cas que sigui exclusivament utilitzat per aquesta activitat. Si el fa servir simultàniament per activitats que són privades i de la feina, resultarà que no et pots deduir res d'IRPF ni les seves despeses. La manera amb la qual pots arribar a tenir algun avantatge és finançant el vehicle. Si tu el llogues, tindràs una factura de lloguer d'aquest vehicle, et podràs deduir la despesa i et podràs deduir l'IVA. I si el que fas és un renting o un leasing, també tindràs una factura mensual d'aquest renting o d'aquest leasing que portarà un IVA i un IRPF i en aquest cas són totalment deduïbles. Potser val la pena que facis números a veure si convé el poder deduir aquest IVA i aquesta despesa mitjançant el lloguer, sigui un renting també o sigui un leasing, lloguer financer o arrendament de vehicle. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dona-li el like, dona-li la campaneta per rebre més notificacions i posa els teus comentaris i els teus dubtes. Intentarem resoldre'ls el més aviat possible.